Benvinguts al podcast de Viatges pel món. Avui us expliquem detalls de la presentació del nou llibre de la Conxita Tarruell. Ella l'ha titulat De Tierra del Fuego a les aigües de l'Iguazú. Explorem els paisatges de l'Argentina. I realment l'hem explorat tots junts, doncs en tot moment ens ha acompanyat l'audiovisual que ha preparat la Núria Crespo i que això ens ha permès endinsar-nos en aquest país. Conxita, com ha estat aquesta primera presentació? Sí, Anna, estic satisfeta de com ha anat tot. Ha estat una jornada plena de moviments inolvidables. L'Enric, de Tuixit Edicions, autor del pròleg, ens ha fet l'honor de presentar l'acte. La seva confiança en el meu projecte i els seus ànims per continuar publicant amb la seva editorial han estat un impuls immens per seguir endavant. Per altra banda, la Núria Crespo, col·laboradora, ens ha endinsat en el viatge a través d'imatges captivadores que han donat vida a les nostres aventures. Després, juntament amb Rosa Empí, la meva inseparable companya de viatge, hem compartit les nostres vivències. Ella ha plasmat l'ànima del viatge en 2 contes ambientats a l'Argentina. Hem explicat el procés creatiu del llibre mentre projectàvem un audiovisual, fent un recorregut emocionant per les experiències viscudes. Durant l'acte, l'Agustí, il·lustrador i col·laborador, ha creat la màgia en directe. Amb cada traç ha capturat l'essència de l'esdeveniment, deixant-nos un record artístic d'aquesta celebració tan essencial. Per tancar, hem viscut un moment íntim amb els nostres lectors. Firmar els exemplars, escoltar les seves impressions i compartir anècdotes personals ha estat un regal que ha arrodonit un dia per recordar. Gràcies a tots els que ho heu fet possible. M'ha agradat molt aquesta presentació del llibre. És molt interessant, explicant les aventures i vivències del viatge a Argentina. M'ha semblat que estava acompanyant a la Conxita. Els 3 anys que vaig viure a Xile, amb la feina d'escola i voluntariat, em va ser impossible poder viatjar a la part del sud i Patagònia. Parles del còndor, volant sobre les muntanyes. És un símbol en l'escut de Xile. Aquesta au no té fronteres. Durant la presentació i unes fotografies precioses, he fet tot el recorregut amb la imaginació, gaudint dels paisatges plens de bellesa i de misteri. Seguiré viatjant amb la Conxita, de forma telemàtica, en el proper viatge que tens programat a Xile en el mes de març. Això sí, amb la il·lusió de que visites els meus amics i amigues del nord i alguna de Santiago. Doncs ja hem parlat per telèfon i tens les adreces. Són tan hospitalaris que us estan esperant. Les meves amistats xilenes us volen conèixer per compartir molts tecitos i asados. Ja seguirem. Com a conclusió, puc dir que ha estat una gran alegria retrobar-me amb les amigues que vam compartir la ruta i moltes d'elles, amb gran generositat, ens han cedit les seves precioses fotografies per il·lustrar els moments viscuts. També m'ha emocionat comptar amb la presència de les companyes escritores del Fòrum Creatiu, una xarxa de talent i suport inestimable. Vull agrair especialment a l'Anna Sallés i a l'Assumpta Codina per la seva participació tant a la presentació com en el podcast. La seva implicació ha enriquit profundament l'acte. Durant la trobada s'ha respirat un ambient càlid i ple d'expectativa, una energia especial que connectava amb tots els presents en una celebració compartida. L'experiència d'avui ha estat una festa de la cultura, l'aventura i les connexions humanes que ens uneixen entre tots. Gràcies de tot cor als que heu fet possible aquest moment tan entranyable i ple de màgia. Bé, i fins aquí el nostre podcast. Esperem que us hagi agradat i que us animi a venir a properes presentacions. També podeu trobar aquesta informació a la web de la Conxita Tarruell o al seu Instagram i Facebook. Busqueu Conxitella. Finalment, us convidem a deixar un petit comentari o ressenya per saber la vostra opinió, tant del contingut del podcast com de la web. I estigueu atents al pròxim podcast, us explicarem més.